El lleó i el ratolí. Adaptació de Maria Eulàlia Valeri. Il·lustracions de Max. Un ratolí, petit petitó, vivia en un cau tot fosc. Cada nit sortia a fer un vol. Li agradava molt de jugar i de córrer a la claror de la lluna per dins de l'herba de plata. Una nit, com sempre feia, va sortir del seu cau. Quin espant! Un gros lleó d'ulls brillants i boca oberta era ajaçat a prop del seu forat. El lleó aixecà la pota i atrapà el ratolí amb les seves urpes. Pobre ratolí, tot ell tremolava de por. El lleó anava a menjar-se'l. Amb un fil de veu, el ratolí va demanar: «Si us plau, senyor lleó, deixeu-me anar. Sóc massa petit. No us arribaré ni a les dents. I a més, com podré tornar a jugar, a veure la lluna, a córrer i a saltar?» El lleó se'l va escoltar, aixecar el cap en l'aire i l'expulsar. A la fi, va obrir la pota i deixar anar el ratolinet. «Apa!», li diu, «vés-te'n a jugar, a córrer i a saltar. A mi també m'agradaria fer-ho, però haig d'anar a caçar». «Moltes gràcies, senyor lleó. Si mai em necessiteu, crideu-me». «No em facis riure. Tan petit? Com vols que et necessiti? Au, vés a jugar». Tot content, el ratolí girà cua i va començar a córrer buscant la claror de la lluna. De cop, va sentir uns rugits terribles i s'aturà espantat. «Què deu ser això? Sembla la veu del senyor lleó». I corrent, sense pensar-s'hi una mica, va tornar enrere. Quan arribà, trobà el pobre lleó presoner a dins d'una xarxa molt gruixuda. Havia volgut sortir-ne i encara s'havia enredat més. Tenia les ungles enganxades a les malles i no podia fer res. «No tingueu por, senyor lleó», cridà el ratolí en veure'l. «Jo us ajudaré». «Tu? Ets massa menut. Val més que te'n vagis abans que arribin els caçadors». «De cap manera. Deixeu-me fer. Ja veureu el que faré». El ratolí començà a arrossegar una corda de les malles. I va passar molta estona. Les dentetes anaven serrant i serrant. A la fi es va trencar la corda. Rosega que rosega, ara una malla, ara l'altra, es va anar segant. El ratolí estava molt cansat, però no va parar. Havia de salvar el pobre lleó. Quan ja havia desfet moltes malles i a la xarxa hi havia un forat molt gros, el ratolí va dir: «Corre, senyor lleó, prova ara de sortir. Ràpid, que ja sento els caçadors». I el lleó, estirant-se, a poc va anar sortint. A la fi va fer un salt i ja va ser fora. El lleó estava molt content. «Moltes gràcies, ratolinet. Si no arriba a ser per tu, els caçadors m'haurien mort. Jo també seria mort si tu no m'haguessis deixat anar. I ara corre, marxem, que els caçadors ja són aquí». I aquella nit, a la claror de la lluna, van sortir-hi dos amics, el lleó i el ratolí.